El Teatre Municipal d'Esborn, unes dades històriques. Una històrica escènica de 145 anys. Les referències més antigues sobre funcions teatrals de les quals es tenen coneixement a Ciutadella són anteriors a 1840. L'evident demanda popular d'un espai definitiu per fer-hi activitats teatrals estables es va concretar l'any 1873. El 7 de setembre de 1874 fou presentada la sol·licitud d'obra, que s'acompanyà d'uns planos de planta, alçats i secció elaborats per Ramon Cavaller Gelabert, sobre la pauta dels teatres vuicentistes a la italiana, amb planta de ferradura molt oberta i dues fileres de llotges, una en planta baixa i l'altra en el primer pis. La decoració, bastant senzilla però elegant, quedava realçada per les pintures de la boca de l'escenari i el teló, obra del pintor mitjorner Francesc d'Assís Pons Alsina. El teatre, amb el nom de Círculo Artístico, fou inaugurat el 10 de novembre de 1875, amb el drama La vida de un jugador. En la seva primera etapa de vida, durant el segle XIX, el teatre acull companyies líriques i dramàtiques amb una certa assiduïtat. En 1929 es realitzà una important reforma interior de la sala, que consistí en la supressió de la filera de llotges de platea, la qual cosa permeté augmentar el nombre de butaques de pati i la construcció de 2 pisos de llotges entre la platea i l'amfiteatre, a més d'obrir-se noves portes d'emergència per adequar-se a la normativa vigent aleshores en matèria de seguretat d'edificis públics. A partir de 1940, l'empresa del Cercle Artístic contratà companyies líriques que solien actuar per les festes de Nadal. Anà perdent protagonisme en els anys següents en benefici del cinema i també del teatre, servit per bones companyies locals. Però el Coliseu ciutadellenc no ha perdut mai la seva vocació musical, oferint muntatges de sarsueles i recitals lírics amb elements propis. L'Ajuntament de Ciutadella adquiria el teatre en propietat i l'any 1986 s'iniciaren unes obres de restauració i reforma a cura del Gabinet d'Arquitectura de Martorell, que reforçaren l'estructura de l'edifici, milloraren el camp visual dels espectadors, en dotar el pati de butaques d'una pronunciada pendent. El teatre reformat, amb el nom de Teatre Municipal d'Esborn, fou inaugurat amb un concert de l'Orquestra Simfònica de les Balears amb el baríton ciutadellenc Joan Pons, presidit per Sa Majestat la reina Doña Sofia. Arran de la darrera reforma i en la conversió del teatre en propietat municipal, les regidories de cultura han portat ofertes teatrals i musicals en certa periodicitat. En febrer del 2006, el teatre tancà indefinidament per qüestions de seguretat. Els informes tècnics, encarregats per l'Ajuntament de Ciutadella, proposaren una reforma total de l'interior. Després de la reforma de Martorell, Boïgues, Mackay, l'edifici va haver de ser tancat per nous problemes estructurals.
Entretant, l'Ajuntament va rematar el procés de compra de les llotges privades, fins al punt que va entrar en el Pla Nacional de Teatres Històrics, de manera que entre 2009 i 2013 l'arquitecte valencià J.M. Fortesa hi va escometre una reforma integral. Davant, però, determinades anomalies i defectes en els resultats de l'obra dut a terme, l'Ajuntament va adjudicar un nou projecte redactat per l'arquitecte lorenc Domingo Enric, executat entre 2017 i 2019. Ara, el 2020, es posa en servei de nou com a teatre completament rehabilitat.